Segur que esteu d'acord que el teatre ens ajuda a viure altres realitats i és precisament el que molts cerquen aquests dies de confinament, aconseguir volar la imaginació. Per això, tot i els impediments, avui celebrem el Dia Mundial del Teatre. El teatre ha de dinamitzar i fer avançar la humanitat. Ha d'ajudar a aixecar-se abans de que caigui dins un abisme. Des de casa, així s'ha llegit enguany el manifest del Dia Mundial del Teatre, un text que avui es llegeix arreu del món i que signa el dramaturg pakistanès Shahid Mahmood Nadim. A Mallorca, la lectura ha anat a càrrec de l'actriu Aina Frau. Necessitem refer la nostra força espiritual. I és que el Teatre Principal de Palma ha hagut de cercar noves fórmules per celebrar aquest dia. S'ha penjat a les xarxes la comèdia dels errors de Shakespeare. La companyia Trenca Espectacle de Campos també ha dit la seva. Enguany, ho celebrem des de casa. Per fer més païble el confinament, cada dissabte emeten les gales Pijama Vision, al seu canal de YouTube. El Dia Mundial del Teatre se veurà dins aquesta gala en pijama que tindrà convidats especials com en Marga Pocovi, en Joan Lainet o en Silvia Luna. I des d'aquí també ens unim a aquesta celebració. Demà vespre a IB3 Televisió podreu seguir dues obres capdals del Teatre Balear dels darrers temps, El Corà, de Toni Gomila, i Mar de Fons. Com que aquesta vegada ja ho puc. Igual, després podrem anar a la verbena. Sí, jo no sé si podré venir.